Solsona comença a endreçar les illes de contenidors amb tanques de material 100% reciclat. De moment, l'Ajuntament ja ha instal·lat mobiliari urbà de color marró en 5 punts del municipi. La Regidoria de Medi Ambient de Solsona està endreçant aquests dies els punts de recollida de residus del municipi amb una primera prova en 5 indrets de la població. En aquests espais s'estan muntant tanques de plàstic 100% reciclat i reciclable de color marró al voltant de les illes de contenidors que en minimitzen l'impacte visual. Aquest mobiliari urbà es col·locarà a les illes de contenidors de les avingudes del Cardenal Tarancón, a la zona de les escoles, i de la Mare de Déu del Claustre, a la carretera de Manresa, al costat de l'estació de servei i a prop del revolt de Cal Sala, i al carrer d'Antoni Gaudí. La intenció del consistori és que aquesta acció sigui de prova per anar-les tenint cada any a nous indrets en funció de la seva acceptació social i del pressupost disponible, segons afirma el regidor de Medi Ambient, Antoni Carralero. Aquest primer desplegament té un import d'uns 13.000 euros. El tancament de les illes de contenidors respon a la voluntat de l'Ajuntament de tenir cura de la imatge de la ciutat i anar-la envellint. Així mateix, s'ha optat per un material 100% reciclat, per fer pedagogia i fer arribar el missatge al ciutadà que els residus que es dipositen als contenidors de recollida selectiva se'n fan altres usos. D'aquesta manera, a través d'un missatge coherent, els solsonins perceben també la importància del reciclatge. El material de mobiliari urbà que s'instal·la procedeix de la recollida d'envasos de plàstics urbans, industrials i domèstics. Amb aquest tipus de sortides s'evita que el 20% dels envasos plàstics que arriben a la planta de reciclatge vagin a parar a abocadors o incineradores. Prop del 80% es recuperen per crear nous materials. El plàstic reciclat és ecològic i no contaminant, resistent a l'acció dels animals, té una durabilitat quasi il·limitada i requereix un manteniment mínim.